Avui som a Arbúcies, una zona on no acaben de dominar el tema de la pintura al carrer. Pinten línies tortes, pinten on no s'ha de pintar... Son como extraterrestres. Ara, en il·luminació, un 10, són els primers. Cuenta, farola rural. No la veuràs enlloc més. Què feu? Diu, mira, necessitem 5 bancs. No, posa'm en 4, que n'aprofitarem un de vell, que ja veuràs que no es notarà gota, que quedarà igual que els altres. ¿Tú crees que esto es normal? Respecteu les plantes. Quines plantes, si no n'hi ha? Esta gente es muy rara, ¿no? A Sant Feliu de Buixalleu, al poble del costat, hi ha un Ser del Paso. Hòstia, pues, molt bé. Home, veieu, Ser del Pasos n'hi ha a tot arreu. Sí, però com aquest, segur que no. Ho veiem? És per si vens embalat de dins del camp, saps? Que sàpigues que no tens prioritat. Xt. Aquí a Arbúcies, el que va pintar les línies, el de la brigada, abans de pintar devia anar a esmorzar, va fotre un carajillo, una mica de... Com els veieu, aquestes ratlles? Estan una mica torçades, eh? Una mica torçades. Sí, sí, fan així. Fan l'encert. Merci. D'acord. Que vagi bé. Adéu-siau. Això que en diuen la veu del poble. Tu us ha donat la sensació que anava tort? Jo anava recte, Bueno, jo anava seguint les línies. Però ojo! Ara, ojo. A què pot ser degut, això? Jo que sé, que el pintor se li ha anat una mica a l'olla o el moripi. Vull dir, o la màquina se li ha anat, o si les han pintat manual, se li ha anat A l'olla. a l'olla. No, deixem-ho aquí. Ole tu! Ole tu!